Tot i que amb una mica de retard, el públic del Tarambana va poder gaudir del concert de Blaue, un grup conegut pel seu pas al concurs de maquetes del Sona Nou, on van guanyar el premi èxit i caracteritzat per ser un grup sexy, rítmic i entretingut. La idea de formar Blaue va sorgir a Cadis l'estiu de 2009. Van començar la seva carrera musical per Catalunya fins a arribar a tocar a llocs com la Sala Rasmatàs, la Sala Bikini o el Festival Britànic de Glastonbury. El so d'aquest grup es mou entre la música antiga i la música futura, amb un esperit vanguardista. El mes de març va sortir a la venda el seu primer disc, No us enfadeu, porteu-me una serra. Aquest disc és el concert que ens van poder oferir al Cafè Cultural Tarambana de Cardedeu i fa referència als moments de crisi que estem vivint amb un toc d'ironia i que transmet l'alegria que el grup sempre porta a dins. D'aquesta manera el grup es penja l'etiqueta de la sexy i exòtica música catalana.